Avui a l'espai de l'entrevista parlem amb Ingrid Calpe, que és la tècnica de cultura de l'Ajuntament de Banyoles i és la responsable de la programació d'arts escèniques, i avui en fem un repàs d'aquestes propostes per aquest proper trimestre de l'any. Que Ingrid, gràcies. No sé si ho dic bé, normalment a l'estiu es fa una aturada, no?, de programació d'arts escèniques per donar pas a altres activitats i es reprendria ja al setembre. Sí. Per tant, seria el final de temporada, podríem dir. Sí. Normalment fèiem la presentació semestral de gener a juny. Enguany, amb el tema de la crisi sanitària, ho hem dividit en trimestres, perquè així ens era més fàcil a l'hora d'idear la programació. I a l'estiu no parem de fer activitat cultural a Banyoles, malgrat sí que tenim els equipaments més tancats. Teatre, auditori i factoria els tenim més tancats, però l'activitat continua al carrer per les festes d'agost, per la Fònica i els diferents festivals que oferim. Que s'acaba aquesta programació estable i venen altres propostes més a la fresca, sí. més a l'exterior. Doncs parlant d'arts escèniques, aquest últim trimestre hi ha una programació, el cicle d'una primavera en dansa, no?, pel Dia Internacional de la Dansa. Hi ha propostes, la venda d'entrades ha anat molt bé des del primer moment, hi ha espectacles ja esgotats de fa dies. Com heu plantejat aquesta programació? És una continuació de la programació que ja portem fent des del gener. Que és una programació, com sempre, la definim com molt variada, molt eclèctica, amb propostes per tots els gustos i que tothom pugui trobar el seu espectacle que li vingui més de gust a escollir, no? Sí que és veritat que les entrades han volat ràpid, però també heu de pensar que el 50% d'aforament ens limita molt també amb el tema de les entrades, i que la gent té moltes ganes de fer activitats i fer coses. I això, estem molt, molt contents, estem molt agraïts a la gent amb l'acollida que està tinguent amb les nostres propostes culturals, sincerament. Hem plantejat espectacles, com em preguntaves, de tot tipus. Obrim ara, a l'abril, amb un espectacle performatiu de l'artista plàstic d'aquí Banyoles, en Jaume Geli. Això ens fa molt contents. Estarà a la factoria el cap de setmana que ve i és un espectacle barreja arts plàstiques, música en directe i performance, que convidem a la gent, encara queden entrades d'aquest espectacle, convidem a la gent que s'acosti a la factoria perquè, bueno, és un espectacle molt eclèctic que farà que descobrim en Jaume Geli amb un altre vessant que potser no estem tan acostumats a veure'l. També tenim la Clara Segura i en Bruno Oro al Teatre Municipal. Ja els havíem programat l'any passat, però teníem el teatre tancat i venen amb l'espectacle, que és una comèdia que es diu Cobertura. I aquesta primavera en dansa que em preguntaves va sortir d'una manera com molt espontània. Nosaltres sempre portàvem a l'abril un espectacle de dansa contemporània o de flamenc en motiu del Dia Internacional de la Dansa, però enguany, doncs, ens va sortir la possibilitat de vincular no només un espectacle, sinó diferents propostes artístiques vinculades amb la dansa, i per això hem fet com aquest minicicle que es diu Una primavera en dansa, amb un espectacle a la factoria que es diu Lu, que és per menuts de 0 a 3 anys, que ja tenim les entrades esgotadíssimes. També la companyia Indans Dansa, l'Indans Dansa és l'Elisabet Trias, que estrenarà a la tardor. Ara us estic fent una primícia. Sí. Sí. La companyia Impàs Dansa. Impàs són de Girona, i ens presenten també música en directe, un espectacle molt bonic sobre l'art japonès, que si no pràcticament tenim les entrades esgotades, estem allà. I amb la companyia Les Impossibles, que són les germanes Peia, la Clara Peia i l'Ariadna, que és la seva germana, que és ballarina, els atindrem a l'auditori amb un espectacle que també barreja música i dansa, que es diu Desespera. Per tant, bueno, hem pogut aglutinar aquest petit cicle de dansa. I l'Anna Roca estarà al Teatre Municipal
a l'Anna, la gent del teatre i la gent que és assídua a anar als espectacles de teatre familiar, la coneixerà perquè té una companyia amb més de 25 anys de trajectòria i una companyia de teatre per infants. I aquesta vegada s'atreveix a fer una proposta per adults i amb un espectacle que es diu Històries de les meves veïnes, ella ha agafat reculls de contes de Joan Barril i els ha adaptat amb un espectacle, amb una dramatúrgia per adults, amb acompanyament musical també de l'Andrea Zayas, que és mestra d'escola i malgrat és nascuda a la Seu d'Urgell, està instal·lada a Banyoles des de fa molts anys, i això també ens fa il·lusió, perquè així tenim creadors banyolins o de la província que poden estar als nostres escenaris. Per tant, la majoria de propostes estan concentrades aquest mes d'abril? Tret de... Abril i principis de maig. De fet, les nostres propostes escèniques sempre les acabem a principis, mitjans de maig, com a molt. A la que surt el sol, la gent li costa molt entrar als teatres, a no ser que sigui un espectacle que tingui moltes, moltes ganes de veure. I la programació estable sempre l'acabem tancant, com a molt tard, a mitjans de maig, dintre de sala, sí. Comentàvem al principi que les entrades ja estan força molt venudes. Hi ha la llista d'espera per tots els espectacles. Això està funcionant? La gent que s'apunta té opció a anar a un espectacle? No només té opció, sinó que aquest primer trimestre la gent s'ha apuntat molt i crec recordar que només amb un espectacle, que va ser Lo Nuestro, que es va fer ara el dia 21 de març, si no recordo malament, va ser l'únic espectacle que es va quedar gent en la llista d'espera que no es van poder trucar. Per tant, funciona i funciona molt bé perquè, malauradament, com que ens obren i ens tanquen comarcalment o provincialment i ara hi és com tot un mareig, i ara ens han tornat a tancar la comarca a partir d'aquesta vespre, això fa que hi hagi moltes baixes. I això vol dir que tirem de llista d'espera. I ara amb aquests espectacles que estan exaurides les entrades, estic segura que tirarem de llista d'espera i que tothom podrà gaudir, si vol, dels espectacles. Estem contents d'haver fet el sistema i ha vingut per quedar-se. Que al final hem de veure les coses positives i aquesta és una. Sí, sí, que el de la llista d'espera funciona molt bé. I la gent sap que hi ha llista d'espera? Les llistes d'espera són llargues o encara cal difondre-ho més? Que a vegades la gent veu que està ple i ja no s'apunta. De fet, quan l'espectacle, si tu vas a la web, posa entrades, posa exaurides i al costat posa llista d'espera. Hi ha la possibilitat immediatament d'apuntar-se a la llista d'espera. I en el mailing que enviem també informem sempre que hi ha la llista d'espera. Jo crec que la gent ja n'està al cas i la gent ho utilitza moltíssim. Sí, sí, sí. D'acord, doncs, tret de més de teatre, dansa, d'aquestes arts escèniques, també hi ha la programació de cinema que es va estrenar a principis d'aquest any i que per aquest segon trimestre de cinema es passa també de divendres a diumenge, no?, els caps de setmana. Sí, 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 l'hem absorbit dintre de la programació estable. Pensàvem que era la ubicació lògica i també hi ha molta gent que treballa o estudia a Barcelona que si ho programàvem els dijous no podia gaudir de les sessions de cinema. I ara ja forma part dintre de la nostra programació estable d'arts escèniques i també audiovisuals, no? I continuem, sí, continuem amb el cicle Gaudí, continuem amb el documental del mes, amb una proposta al mes de cada cicle, i les dues propostes aquest primer trimestre han tingut molt bona acollida, pràcticament hem emplenat les sessions, sobretot a les pel·lícules del cicle Gaudí, i això també ens esperona a no només continuar les propostes dels dos cicles, sinó poder ampliar programació a partir de la tardor. Ja vam avançar que segurament faríem un petit cicle amb una proposta familiar de cinema al mes
i a mica ho anirem consolidant. Per oferir una programació estable, com la que tenim de teatre i música, doncs de cinema a la ciutat, amb la voluntat de no fer competència a les sales privades, perquè no és la nostra voluntat ni el nostre objectiu, però sí poder donar una oferta mínima a Banyoles, sí. Entenc, doncs, que l'estiu s'aturaria també aquesta programació de cinema i es reprendria a la tardor? Les sessions de cinema les fem al juny. Amb teatre i música al juny ja no hi tenim activitat estable, malgrat la fònica, evidentment, però al juny encara hi haurà cicle Gaudí i documental del mes. Juliol i a l'agost descansem. Els equipaments han de fer guaret, també. Hem de tancar, netejar i deixar els equipaments llestos per arrencar el setembre. I el setembre arrencaríem una altra vegada amb la programació estable, sí. Ah, i el setembre es continuarà apostant pel cicle Gaudí. Sí. Sí, sí, n'estem molt contents. Sí, sí. D'acord, doncs no sé si ens ha quedat alguna cosa per comentar d'aquesta programació d'arts escèniques. No, d'aquests són els espectacles que proposem per a aquesta temporada. Donar les gràcies a tothom perquè està tinguent molt bona acollida totes les propostes que els oferim, que tenim una tardor molt interessant, amb propostes molt, molt xules, i que ho presentarem en breu, abans de que s'acabi la primavera, perquè la gent també ja en pugui tenir coneixement. I això, que la gent no es desanimi, que la cultura és un tòpic, ara ja, però és segura, i ho estem demostrant, i que encara que ens tanquin comarcalment, doncs que continuarem lluitant perquè la cultura sembli i que sigui un bé essencial, no? D'acord, doncs moltes gràcies, Ingrid, per haver-nos-ho explicat. A vosaltres per convidar-nos, gràcies. Gràcies. Doncs hem parlat amb Ingrid Calpe, tècnica de cultura de l'Ajuntament de Banyoles i responsable de la programació d'arts escèniques de la ciutat.